Benvinguts a Publicanem Meeple. Avui us ensenyarem a jugar a bitxos. Com es juga aquest joc? Tindrem una col·lecció de bitxos. Cada fitxa té un número de bitxitos. Aquest en té 4, aquest en té 1, aquest en té 2. Aquest aquí és el número 0, que és un mosquit esclafat. La preparació del joc. Col·locarem totes les fitxes damunt la taula, ben col·locadetes. Boca avall. Ja ho tenim col·locat. Per torns tirarem els 2 daus. En aquest cas m'ha sortit un 5. Hauré de destapar fitxes que donguin 5. En el meu torn puc destapar fins a 2 fitxes. Destaparia aquesta fitxa i comptaríem els bitxos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. És més de 5. Per tant, he perdut el torn i li toca al següent. I el següent tira el dau. 4. Quan destapem un mosquit esclafat, podem destapar una fitxa addicional. En aquest cas jo destaparia aquesta. 3. Ara puc destapar una altra fitxa, ja que el número és 4. Doncs ara m'he passat. 5 més 3, 8. Per tant, no he aconseguit el 4. En el moment que nosaltres aconseguim el número indicat, ens quedarem aquelles fitxes per nosaltres. En el cas que hagués un mosquit esclafat, ens quedaríem les 3 fitxes. El jugador al final de la partida que tingui més fitxes és el guanyador. I això és tot amb bitxos. Esperem que us hagi agradat. Hi ha unes modalitats de joc que es pot jugar restant els números. Per exemple, 6 menys 2. Doncs busquem un 4. Es pot fer també restant. Esperem que us hagi agradat. Jugueu molt!